Tan, ta, ta, txan, tan, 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 ta, txan. Estem en el Castellar. A veure si dona temps a fer-ho abans que vinga Fabra així en el vídeo. L'accés és un poc complicat. Ja, que rebenta la càmera, che. Ja que la senda està igual d'abandonada que el servei d'un antidisturbis. El Castellar és un bé d'interès cultural, per tant, no és d'interès per a polítics, a diferència de les barraquetes de la mar. Una vegada més, deixen a la vista que prefereixen veure un capítol de Gandia Shore abans que obrir un llibre, encara que este siga el de Belén Esteban. Si bé, l'Ajuntament, o casa expropiada del poble, es va interessar vagament per les obres íberes trobades en el Castellar, actualment residents en Catalunya, però no en l'estat actual del Castellar. Com podeu observar, l'estat del Castellar és més depriment que el d'un vàter portàtil de Lumbreires i pareix no importar a ningú. Amb vista aèria i tot, Foto portada per ahir. Així teniu les obres íberes. Tari, toti, toti, ti, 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 ti.